Ramon García és el ministre actual, en el qual ha volgut nombrar un nou portaveu a Juan Íñigo i a mi, ratificant totes les paraules que diguem i de la realitat. Serà una paraula que s'inicia en tot el responsable és el que la diu, no el que dona el poder, però també no dona el poder perquè fins ara ha portat tot dels administradors antics, sap les conversacions, sap tot el que hi ha, i a partir d'aquest moment n'hi ha que explicar les coses, perquè pareix que hi ha un canvi així radical per part de l'Ajuntament, pareix que siguem els malos de la pel·lícula, pareix que ens hem volgut aprofitar de totes les coses i no hem volgut aprofitar de res. Ara ho explicaré tot. Estic obert a totes les preguntes, estic obert a qualsevol duda i estic obert a qualsevol documentació. Si no hi ha un error, també estic obert a demanar les culpes. I si no, a que me les demanen. Per la part que les tinc que demanar. Antes de res, vaig començar en el pleno de ahir, no sé si és periodista, en una actuació molt desafortunada del senyor Aranda, que com al·ludix al meu nom, com no tinc més remei que no. Jo en aquesta intervenció que faré després, l'únic que vaig a parlar és de màxims responsables o de tècnics, però en ningú moment em diré ningú nom, ningú. Després els abogats seran els que faran el que tinguin que fer i interposaran les qüestions que tinguin que interposar. El senyor Aranda en una actuació molt desafortunada, diu que un altre senyor, bueno, no sé, és que ens podem aprofitar, Javier Jiménez, Ramon García. Per començar a veure aquest senyor, pràcticament, i el que dic, que ho puc repetir, i a més estic dispost a fer un debat de públic i si consideren que té igual la institució o on siga, el senyor, per primera, ni segueix les coses, ni sap de què parla, ni sap què està dient. Perquè al·ludix, una síntesi, que segur no la té, la gravació, al·ludix, que els administradors de Vilella són José Javier Jiménez Sala, Ramon García Piqué, Juan José Ñegodorés i don Rafael Tomàs Codonier Seguir. Això ho va dir ell, no sé si estava present, però ho va dir que no ho tenia clar. Bueno, pues este señor Cefra, que se agarra la escritura de compraventa que li se ve a la caixa la propietat, al principi diu, comparecen, llitges 4 i diu, estos son el administrador, y Salvador Rafael Codonier Tomàs Seguir és l'administrador de CISA, representant de Bancaixa, i el posa en el mateix tot. És un error, per suposo que és un error, però quan tu estàs parlant d'una cosa tan sèria de 46 milions, d'una aval que se vol executar de 700.000 euros i tot aquestes coses, les escriptures, i més que és un senyor que s'ha volat, pensa que se tenen que llegir i no clavar a una persona que no té absolutament res que veure. Menos mal que va agarrar l'encabeçament de la part de dalt i posar el notari també, perquè si li xupo que més pagar dalt, el notari també ha d'administrar. Bueno, això no diu que entre quin tipus de consejal estem parlant, no? En aquest sentit. Perquè ell podia haver dit exactament el mateix sense treure nom. Perquè el treure nom, el nom de nosaltres, per què aprofitar? Li donar més credibilitat, atacar més, no li va fer absolutament per res. Este senyor ara diu que està a favor de CISA, quan en el seu dia que aquesta zona era inundable i que s'oposava a que se fes el centre. Què passa? Que quan té CISA no és inundable? Diu, canvia de propietari i canvia, la inundabilitat és exactament la mateixa. Però el que no es pot fer és navegar el blau a l'altre blau de l'altre negre. Si eres blau, és blau, o blau i com blau. Però ara vol que CISA acabi el centre. Entonces, ¿vostè vol acabar el centre o no vol acabar? ¿És inundable o no és inundable? A mi m'agradaria que diguera públicament si vol acabar el centre, perquè n'hi ha 2.000 puestos de treball en xoc, i aquest senyor no ho diu. Des del primer dia, el primer i gran opositor del centre comercial Vilella, però sense fundament i sense ningú tipus de raonament. El senyor Aranda ha sigut opositor en tot. Votar a favor del botellón, per a mi això és un acte de terrorisme polític, perquè votar a favor de l'alcohol, de que la gent cada dia està matant-se més en els cotxes, i ell vota a favor del botellón, no, això ja em pareix a mi que si això és els representants que tenim, doncs, va bé, així no estem. I este senyor, per acabar, i a partir d'ahir, en il·lusions, com avui podem parlar i en debate, el senyor, quan era vicepresident de la CIRA fa 4 anys, que va ser quan Pepe Boig ha entrat per primera vegada de president, este senyor votava en contra contínua i llanament de qualsevol subvenció per part de l'Alcira perquè l'Ajuntament donava diners. I és un deport. L'Ajuntament de Garbellí dona 50.000 euros i és el deport. Però és que dona una circumstància que quan venia al camp entrava gratis. I les regalava un passe perquè entrava gratis, fins que jo això ho tenia. Perquè n'hi ha que tindre molta cara
para un tío agarrar y dir jo no vote, no puc donar subvencions, i quan vas al camp, els xous de què cobren? Per lo menos tinc la decència de pagar tot el entrar. Hasta que jo t'allí i no entrava si no pagava l'entrar. I pot ser que me vinguin les vendetes i vinguin les coses. Entonces, no vaig a parar en el estava perquè no es pon d'atenció, però el que el deixi amb un nom pues, tindrà que decidir també les conseqüències que tinguin que vindre. Alguna pregunta sobre aquest tema? Vale. Anem al tema que m'he dit al nom públic com això, de deixar informació que se dona. Entonces, senyor, en tot el seu dret, demanden. I demanden, a qui demanden? No demanden a l'ella. Això és que no ho tenim clar. A veure, la sentència que s'anul·la no se demanda a l'ella, se demanda a l'Ajuntament. I l'Ajuntament demanden per dos motius, senyor. Per el justiprecio i per la nul·litat com a agent urbanitzador per no tindre la condició de contratista de l'Estat. És dir, es tiren la corda per a veure si no n'acuerdo en tot el seu dret. Però quan una cosa moralment cadascú considera que no, però legalment ells podien demandar. Es tiren la corda i les tiren tant que el tribunal que diu, Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana número 2, diu que l'Ajuntament havia otorgat al Centre Comercial Vilella una condició en la llei provincial para ser agent urbanizador i que com aquesta condició no era adequada, tenia que ser la ley de l'Estat, és dir, la General de Contratistes de l'Estat, anul·la la condició d'agent urbanitzador de l'any 95 i tot el pleno d'eixe dia. És dir, no ens anul·la sols aquesta condició, ens anul·la tot el pleno. Aneu entenent en castell, no? Per si algú vol fer alguna pregunta, sí. Vale. Anul·la tot el pleno. Això és... En fecha, la interposició, la demanda la posen estos senyors el 2005 i la fecha és el 23 de diciembre, la sentència és, pues se notifica del procurador, que és el que val, el 23 de diciembre del 2008. Se notifica, indudablement, això és un varapalo, n'hi ha que reconèixer perquè s'havia anul·lat tot, i entonces se fa una reunió en l'Ajuntament. I li diu a l'Ajuntament que això n'hi havia que arreglar, que es podia arreglar, que no hi havia ningú problema, que tot podia seguir exactament igual, simplement era que l'Ajuntament, això d'alguna forma anem a dir-ho, que ho legalitzara, és a dir, que posara els camins per legalitzar, que era fer la condició d'agent urbanitzador per gestió directa. L'Ajuntament, quan s'atura un ball o quan hi ha qualsevol problema o qualsevol història, l'Ajuntament pot agarrar-ho com a urbanitzador directe i no necessita ninguna condició, ni la condició general de contratista de l'Estat ni ninguna. No necessita cap. Bueno, doncs jo me tiré 2 anys en reunions a l'Ajuntament perquè s'arregla això. 2 anys. I en aquests 2 anys li dic a l'Ajuntament: no anem a fer ninguna actuació contra l'Ajuntament. No anem a demandar. L'únic que volem és que s'arregle el tema, que se solucione, que s'acabe el parc i que acabe el centre que tingui que acabar. Que tenies un compromís de fer això. Si ho tenim que acabar nosaltres, en el transcurs ixe no passa res. S'arregla això i nosaltres l'acabem. Bueno, doncs jo me tiré 2 anys i en aquests 2 anys no s'arregla res. No s'arregla res. Se vol arreglar ara. Que nosaltres ja no estem en les circumstàncies que ve. A mi em pareix bé que s'arregla ara, però de la forma que volen arreglar-ho. Vale? En aquests 2 anys, mireu, que la sentència, si bé firme, és un problema. Perquè s'acorda entre els tècnics de l'Ajuntament, nostres abogats, que els abogats de una altra part, que allí eren 10 persones, apel·lar la sentència al Tribunal Supremo para que no fora firme, i tu en el moment que apel·les una sentència, les coses continuen igual, entonces pots continuar treballant i pots fer-ho tot. El problema és si ve la firmesa de la sentència. Bueno, doncs en 2 anys no fa res, jo 6 mesos antes toque, per favor, esteu en un gran perill, n'hi ha que solucionar això, feu el pleno, reactiveu el parc, agarreu-ho per gestió directa, no me fan cas i ve la sentència. I allí és on ve el problema. Quan la sentència és firme ja no se pot fer ningú acte. Nosaltres no podem ser urbanitzadors,
i encara que sigui amb un pla de jerarquia, 2.000 milions i acaba l'organització. No podem. N'hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, que segur vol fotografiar-la, està així, i després n'hi ha un auto que li dona firmesa del Tribunal Supremo a aquesta sentència. És a dir, l'apel·lació d'aquesta sentència, el Tribunal Supremo no entra a valorar els motius i diu no s'ajusta a lo que es tinga que ajustar, no admiteix el recurs, i quan no s'admiteix el recurs i no n'hi ha altre recurs, aquesta sentència és firme. Ho tenim clar d'esperit? Aquesta sentència és firme. Ja tenim la sentència firme. I la sentència, ara parlarem d'ella, diu coses molt concretes. Ara què passa? La sentència és firme. L'obra que n'hi ha feta, què ocorreix? Què passa amb l'obra que n'hi havia allí 4, 5 o 6 mesos fets d'urbanització? És a dir, nosaltres no podem seguir, però tampoc podem tornar darrere. Què passa ara? Qui paga aquests 4, 5 o 6 milions? L'Ajuntament me dona un permís que no me té que donar, no dolor, en el pleno. En la resolució que fa... en l'informe urbanístic, perdó, en l'informe jurídic de apoyatura del pleno que passa ahir, l'informe jurídic diu que l'Ajuntament no té ninguna culpa, perquè l'Ajuntament se basa en una llei provincial i no n'hi ha dolo. I aquesta llei provincial és de la Generalitat. Doncs què està dient? Que demanda la Generalitat? Però no, aquí no té culpa que ella. Vostè me dona un permís d'obra per fer una finca. Actes que quan la finca està a la meitat, un propietari diu que tu no pots construir. Ho demanda i el tribunal diu senyor Ajuntament, vostè ha donat una autorització que no pot donar. I no tenen culpa. Així la culpa és nosaltres que han posat 6 milions de l'organització, és que ho han fet tot, és que han pagat 300 milions de pessetes a l'Ajuntament. Se'n diu, l'Ajuntament d'aquest projecte s'han portat 300 milions de pessetes. Los derechos de aprovechamiento, que és el 10%, que li se paguen diners, més 1.200.000 euros de permisos d'obra. O sigui, perdem els 300 milions, la sentència ve, perdem els 8 milions, i així no tenim culpa només que s'entra com es va fer allà. Els altres no hi ha ningú que tingui culpa. No, doncs no. Cada un té que assumir les seves conseqüències. I és veritat que no n'hi ha dolo per part de l'Ajuntament. I jo ho apoyo. No n'hi ha dolo, però sí que n'hi ha culpa. No és dolosa, però és culposa. Tu me pots atropellar a mi intencionadament perquè t'ha carregat el freno i no és culpa d'atropellar-me, però el teu seguro me té que pagar. O me tinc que arreglar jo de tot que m'has atropellat. Això és el mateix. No n'hi ha dolo, però n'hi ha culpa. Després d'haver estat 2 anys tratant que això s'arreglara, l'Ajuntament, algun cerebrito, li diu, pues mira, quan la sentència és firme i no ho hem arreglat, que realment han fet una pifia, anem a fer el següent. Com nosaltres no tenim coneixement de la sentència, fem el pleno que tenim que fer, apoyar els informes urbanístics que tenim que apoyar, i anem a llevar-nos la condició d'agent urbanitzador a estos senyors per incompliment. És a dir, jo no sé que la sentència és firme i entonces puc fer el que tinga que fer. Puta mare. I es comença la presumpta trama en dolo i mala fe i tot el que es pugui dir. I efectivament, mos lleven la condició d'agent urbanitzador per un incompliment. Per què? Perquè diu que les obres no havien continuat. Però la sentència ja era firme. Aquesta sentència anul·la el contracte que té vostè en Vilella. I si hi ha un contracte que és nulo, posteriorment vostè no pot anul·lar algo que és nulo. És així, no? El Tribunal Supremo diu el contracte que vostè té en Vilella com a organitzador és nulo. S'ha trencat, no existeix. Vostè com pot anul·lar algo que no existeix? Sí, però és que jo, com no tinc la notificació de la sentència, de la firmesa, jo resulta que estic dins de la llei i no puc anul·lar, perquè mentre a mi no me notifiquen la sentència, tot està exactament igual que estava. ¿Usted está seguro que es així? Y entonces, en este informe jurídico, que no té desperdici de ningún tipo,
diu que és l'apoyatura que hi ha en el pleno. Bueno, diu moltes coses, però vaig a llegir-me-los para que les tengamos un poco en cuenta. Bueno, diu, el comprador, la Chechiro, usted, el comprador que es CISA ha recibido información y conoce las cargas urbanísticas. ¿Eso qué significa? Que CISA sabía que n'hi havia una sentència que anul·lava el PAI y compra, sabedor, de que el PAI está anulado, aunque no es firme, pero compra sabedor de que el PAI está anulado, esperant que l'Ajuntament solucioni això antes de que vinga la firmesa de la sentència. Entonces, això ho diu l'informe que fa l'Ajuntament. Anem a dos temes més. Mireu les paraules que utilitza Steinmetz. Tercero, el correlativo motivo en el que se alega un supuesto enriquecimiento injusto a favor de los propietarios y del ayuntamiento en perjuicio del recurrentes es evidente. No puede ser menos que calificado como petición desaforada y vergonzante. Es decir, digamos duro que no tenéis vergüenza. Y después n'hi ha una altra que és la clave de la qüestió. Així és on tenim que prestar molta atenció. El 24 de marzo del 2011 se solicita certificación de diversos extremos del que destaca la imputación que realiza de que no le fue comunicado al Consejo Jurídico Consultivo la sentencia de la sección segunda de la Sala de Contencioso Administrativo. Todo ello pese que ya se indicó que tal firmeza, es decir, tuvo entrada el 10 de agosto del 2020. L'Ajuntament diu que la sentència on ell és sabedor de que això és firme és el 10 d'agost del 2010. Quadreu les fetges, L'Ajuntament del 19 d'agost envia a dos òrganos màxim representatius de la Comunitat Valenciana para que facin dos informes, perquè per llevar per incompliment un ajuntament d'una resolució té que apoyar-se en un dictamen de la Generalitat, que uno és el de l'urbanisme, paisatge i habitatge del territori, i l'altre és el Consell Jurídic Consultiu. No són vinculants, però és l'apoyatura, és el pilar, és la força per dir, mire vostè, a mi el Consell Jurídic Consultiu està dient-me que vostè ha incomplit i jo en un pleno li lleve la condició d'agent urbanizador. Y entonces, el 19, cuando tengo las fechas, el 19 de julio, ell remitix al Consell Jurídic Consultiu, perquè el d'habitatge ho remitix, però el d'habitatge diu que no procedeix, que ha fet una sentència que desestima i no li dona la raó. Però el Consell Jurídic Consultiu diu, és que no té desperdici, perdoneu que us ho diu. De julio. 10 de agosto es cuando él dice que por registro de entrada le entra la sentencia, la firmeza de la sentencia, 10 de agosto, y que él ha hecho la petición el 19 de julio del 2010. Por lo tanto, si a mí la firmeza de la sentencia me entra 20 días después, yo no tengo conocimiento. Y como no tengo conocimiento, yo no puedo remitir al Consejo Jurídico Consultivo que la sentencia es firme. ¿Estamos de acuerdo? Porque yo lo tengo después. Entonces, eso es correcto. ¿De acuerdo? Vamos a ver qué dice el Consejo Jurídico Consultivo. Luego veremos también algunos escritos que se mandaron. Esta parte no entiendo. Perdonad, pero como voy recordando cosas, a lo mejor entro en asuntos que no. Bueno, este es el de medio ambiente, ¿vale? No elevar el expediente del vicepresidente tercero al Consejo de Medio Ambiente, Agua y Urbanismo, al no haber objeto para la emisión del dictamen en relación con el expediente de resolución de la adjudicación, como consecuencia de la anulación del acuerdo del Ayuntamiento del 19 de octubre sobre la limitación del PAE, por lo que se puede finalmente, por la actuación integral, siendo la sentencia firme, adáptese usted a la sentencia. Por lo tanto, el juzgado para que me dé el informe es un documento que tenemos derecho, es oficial y además alude a una resolución. El ayuntamiento no responde y esto está en el juzgado. ¿Por qué no me da el informe? Porque el informe contenía pues lo que tenía que contener, pero ¿por qué no me lo da?
si es algo que tengo derecho. No me dan informe. Sigamos. Al del Consejo Jurídico Consultivo, que se apoya para quitarnos la condición de agente organizador. Sigamos. En el pleno que realizan para quitar la condición de agente organizador, dicen que las obras de la urbanización están al 19%. Falso. Informe de los técnicos, ingenieros, a pie de obra, las obras están al 51%. Entonces, me pregunto yo, ¿cómo miden? ¿Qué mediciones sacan? ¿Cómo lo sacan esto? Porque a nosotros no nos han llamado para medir. Nosotros estamos a pie de obra, con los libros de obra, con nuestros ingenieros. ¿De dónde sacan que está al 19%? Y además, habría que preguntarse una cosa. Si las obras están paralizadas al 19% cuando ellos hacen el informe, pues no han estado paralizadas porque las tenemos al 51%. Alguien habrá hecho ese 30%, ¿no? O se han equivocado en el informe del 19% o hemos seguido trabajando, ¿no? No lo entiendo. Aquí tenemos los informes de nuestros ingenieros, que son los que estaban al pie de obra. El ayuntamiento no estaba al pie de obra. ¿Qué ha ocurrido aquí? Tiene una explicación. Ellos se basan en las certificaciones que nosotros les emitimos para pasar las cuotas a los propietarios. Pero oiga, usted no sabe que yo le puedo pasar la certificación y mientras usted pasa la cuota al propietario, pasan 3 meses y mientras se ha continuado haciendo obras. Hombre, cuando usted va a una liquidación, lo que tendrá que hacer es coger a sus técnicos y a nuestros técnicos y medir esa liquidación, ¿no? ¿Es lo correcto o no es lo correcto? Pues no. Al 19%, ustedes son culpables de todo si fuera. Tenemos un informe, esto también está en el juzgado. Pero seguimos. No voy a hablar de FISA en esta intervención ni de Bancaja. Creo que hicieron en su día lo que tenían que hacer, el asunto se terminó y nada más, si entramos en otro conflicto y hablaremos. En este momento no voy a hablar. Solo una pregunta, ¿en qué fecha compró? ¿En qué fecha qué? Compró FISA. Compró el 30 de junio del 2009. 30 de junio del 2009. Bien. Luego nos han tratado de especuladores que hemos vendido por 46 millones de euros. Joder, qué cifra, ¿eh? Qué fortuna. Casi 8.000 millones de las pesetas, que es cierto. Es cierto. Pero lo que no han dicho es que hemos pagado 46 millones de euros. Si yo cobro 200.000 millones y pago 200.000, ¿cuál es el resultado final? Pero nosotros, ¿por qué vendimos al centro en 46 millones? Porque no sé, aparte, ahora nos hemos enterado de muchas cosas. Por eso he dicho que yo no voy a hablar de Bancaja, porque yo creo que Bancaja retira el crédito cuando sabe que se ha interpuesto una nulidad en la condición de agente organizador. Y condicionado a esa nulidad, yo creo que Bancaja coge miedo y además comprensible y retira el crédito. Pero yo me entero ahora, ¿eh? Yo no lo sabía entonces. Yo me entero ahora. ¿Y cómo se entera Bancaja? ¿Cómo se entera Bancaja? Pues porque hay un señor aquí que se llama Doro, que es el opositor número 1 que altira en todo lo que es proyección y remite un escrito pues indicando todo lo que significa. Son los, entre comillas, ecologistas. Que no es malo, pues bueno. Pero con los que tienen que comer los 2.000 puestos de trabajo que había, ¿qué hacemos? Pero además, el centro comercial era contaminante. Era una industria, era nocivo, que era inundable. Claro, los Países Bajos también son inundables. Y Carrefour también era inundable antes de hacer las medidas correctoras. Carrefour realizó una serie de medidas correctoras que fue elevar todo lo que tenía que elevar para que entrara lo menos posible, pero también era inundable. La zona del polígono no, el de Tulema, de Carrefour. La carretera de Balanza. La zona baja es inundable. Inundable no. ¿Y por qué se construye nave? Pues porque se ponen las medidas correctoras. Igual que en los Países Bajos. Las medidas correctoras, mire usted, el agua es ahí, tiene que usted elevar el centro a una altura de cota 2,80 a nivel de mar, que se hizo a la perfección, y tiene que hacer usted un plan de ubicación para los vehículos. Pero ahora pregunto yo, y pregunto también al señor Aranda. Señor Aranda, las zonas que no se han inundado como las bases, como
tal. ¿Usted está a favor de que se inunden o que no se inunden? Porque si estaba en contra del centro comercial, como eso es la ubicación ideal, los barrancos los ha reparado Vilella y se ha gastado 7 millones de euros reparando los barrancos. Y desde que están reparados los barrancos no ha habido ninguna inundación. Entonces, señora Aranda, ¿está usted de acuerdo al centro o no? ¿Cómo quedamos? ¿Quiere que se inunde la gente o no quiere que se inunde? Es inundable, pues claro que es inundable. Pero para eso están los técnicos, ¿no? Y para eso están las medidas correctoras. Gracias a esa inundación, esos barrancos que llevan ahí de toda la vida están preparados. Hay un aliviadero de 30 metros de ancho y el otro sigue un periodo de retorno de 100 años, el agua de 100 años. Eso se tenía que haber reparado por los técnicos, políticos, confederación, ya puesto que me quieran. Si me da exactamente igual, si no tengo color político. No se reparó. Nosotros lo reparamos, somos criticados, somos balapeados, nos ponen una demanda, somos los incumplidores, pagamos 300 millones. Y encima nos quieren ejecutar un aval, donde está el patrimonio personal de personas y de sociedades para embargarnos por 100 y pico millones. Y nosotros nos tenemos que quedar quietos. Pero es que ahora cuando salgan de esta rueda de prensa, los malos somos nosotros. Hombre, ¿pero qué ha dicho usted? Que yo tenía conocimiento de la sentencia. No, mire usted, no lo digo yo, lo dice su procuradora, a la que usted le da poderes, no lo digo yo. Pero es que yo no sabía esto, pues demande usted su procuradora. Pero usted es responsable. Cuando el procurador te da un plazo, si tú eres el procurador se le pasa y no apelas, la otra parte gana el pleito y tú demandarás a tu procurador. Pero esto de que yo no sé nada y de que yo... ¿Pero qué está pasando aquí? ¿Pero qué está ocurriendo?